Demà, dissabte, té lloc una cursa de la qual avui ve a parlar-nos, podem dir, el seu director, no? Toni Roger. Què tal? Bon dia, com dus? Bon dia, molt bé. Com va la cosa? Aquí estem animats i amb ganes de que sigui demà ja per poder pues, començar amb aquesta cursa i poder disfrutar-la. Conta-nos, referent a aquesta cursa, amb quin objectiu neix, què vos ha dut a impulsar aquesta cursa, com dèiem, amb unes inscripcions que mos comentaves que ja poden dir que se donen per tancades, no? Més enllà de la gent que se pugui apuntar el mateix dia, no? Demà, amb dos recorreguts, bueno, jo crec que bon al·licient, no? Que Està la bé, gent està bé. faci esport Ja n'hi ha, ja n'hi i ha. dinamitzi, no? Un poquet. Sí, bueno, una cursa, aquesta cursa és la primera edició, és la primera edició que feim de CGR 222-122. Aquesta cursa pues, neix des del club de Sarriba, de trail running, de córrer per muntanya, i, bueno, i col·laborem en dos clubs més, que són la secció de Pollença, ja que feim la sortida de Pollença, i després feim l'arribada a Caimari, i a Caimari també m'ho ajuden els carboners, que són el grup de córrer de zona de Selva i Caimari. Realment va començar per fer, des del club volíem fer una cursa diferent, una cursa d'hora baixa, trobàvem que les dates de juny pues, donava per això, i que després se pogués acabar pues, fent un poquet de festa, un poquet de... si deia, pues, tenim programat fer un pa amb oli per als participants i els acompanyants també, i després un poquet de festa pues, sana, no festa de madre. Però bueno, sempre està bé, no? Que tenir Correcte, que aquest sigui tipus un... Correcte, d'esdeveniments en el final... lúdico-esportius, podem dir, no? Correcte, sí, en el final... La gran majoria, el 98% de gent que corre pues, és amateur, sí que n'hi ha un parell pues, que apreten bastant fort i és gent forta ja que és semiprofessional, però els altres, pues, la gran majoria d'amateur i al final el que volem és que pues, se pugui disfrutar de la cursa i després de l'ambient també, que Caimari, que és l'arribada, pues, hi ha un ambient pues, guapo i amb ganes de, pues, de quedar-nos amics i ser família, aprendre alguna cosa i estar un poquet per allà tots junts. Parlem d'aquesta cursa, no? GR 221-222 té dues modalitats, no? La primera és la de 27 quilòmetres, que parteix demà a les 6 des de Pollença, no? Des de la plaça de Ca les Monares. Sí, clar, sempre estem molt nares. Sí, tenim la cursa principal, és de 27 quilòmetres, de fet allà ens ha apuntat més gent. En un recorregut no és molt bo perquè s'adapta a molt de tipus de gent. O sigui, un recorregut va totalment per GR. De fet, d'aquí neix el nom de la cursa, que és GR 221-222. El 221, el tramo que agafen de GR 221 és que va de Pollença fins a Lluc, i després de Lluc cap a Caimari baixant per el GR 222. D'aquí ve el nom de la cursa. I bueno, té un 900 metres positius, un 815 negatius. És una cursa bastant corrible, tècnicament pues, és fàcil, no és una cursa tècnicament difícil. I bueno, la gran majoria de gent... Bueno, s'ha apuntat tot tipus de gent, però bueno, tant s'adapta a gent que comença a fer muntanya, gent que ve que corre des de l'asfalt, que fa maratons d'asfalt, pues s'introdueix en Es pot fer, muntanya. Toni, això? T'ho vull dir, una persona que s'inicia, 27 quilòmetres. Mem, s'hora, són les 6 de s'hora baixa, ara t'ho vull dir, no sé, Bueno, una persona que climatològicament... realment comença li recomanaria l'altra, que serà 9 S'ha de quilòmetres, que 9, serà no? Millor petita. començar amb una Correcte, tranquil·leta. correcte, correcte. La de 27 està feta per gent que ja està acostumada a córrer per muntanya, que tema de resistència, hem de pensar que guanyarà pues, farà 2 hores 15, 2 hores 20, és a dir, que una persona pues, que entrena 2-3 pits per setmana, depèn del ritme evidentment que entreni, pues, pot arribar en 2:45, 3, 4 hores, i gent que va molt a poc, pues, té un límit de 5 hores no?, per arribar. Però bueno, la gran majoria de gent arribarà entre 2 hores 40 i 3 i mitja, per dir alguna cosa. Vos parlaves abans, no?, que amb aquesta cursa, no?, que és la primera vegada que ho feu, la seva primera edició, ha sobrepassat, no?, les expectatives que teníeu. Seran més de 300 els corredors que demà s'adonaran cita, així que podem dir, no?, que la primera pedra ja està posada i Està falta que demà comenci. podada, correcte, correcte. Estic més que content de pensar que és la primera cursa,
També hi ha una altra cursa d'asfalt a Palma que també a la mateixa hora que és molt coneguda, que és la Winter, que també m'ho ha llevat molt de participants. De tota manera, ja tenim una previsió de que hi hagués entre 250 i 300 persones, que ja trobaven que era molt, que és un poc la mitja d'allà de persones que van a les curses de muntanya, no? Hi ha una mitja de 125-130 per cursa. Hem de pensar que nosaltres tenim dues curses, pensàvem que entre 250 podríem estar més que satisfets, i hem passat de sobre el que és la mitja, i és veritat que anem molt contents. Hi ha molta il·lusió, els corredors, basta veure el nostre Instagram, la gent que va recollir dorsals, la cara d'il·lusió que té. Pensant que estem creant una cursa bastant potent, la veritat. No esperàvem que tant, i la veritat que la resposta de la gent, molta gent animada, molta gent que fa setmanes que entrena, tant per la cursa petita com per la cursa llarga, il·lusió, i des de l'organització, pues, moltes ganes de que tot vagi bé. No, jo crec que aquesta modalitat de cursa, jo crec que tenen força a Mallorca també per com és la nostra illa, no? Vull dir, tenim un paisatge que ens permet realitzar aquest tipus d'activitats a l'aire lliure, no? I el que dèiem, no? Per exemple, la cursa de 9 quilòmetres va des d'Escorca fins a Caimari, no? Vull dir que també és un trajecte que se pot fer, no? Jo crec que, aquest terreny un poc muntanyós que tenim a Mallorca, que és estrany, no? Sent una illa tan petita, i tot tenim un paisatge que és tremendo, espectacular. La veritat que Mallorca és espectacular per córrer, espectacular. Tota la gent, nosaltres, la gent d'aquí de Mallorca ho valorem moltíssim, i jo no vol dir gent de fora, que ve a córrer aquí a Mallorca, pues, espectacular. Venga, tenim un contrast de muntanya, la mà, camins amb molta història, que a mi m'ho guapo, vistes, tenim... I a més d'aquest en concret, també passant per una zona que és molt reconeguda, que és la que m'estàs comentant de la cursa petita, que és la Canal, que va des de Lluc a Caimari, que la gran majoria de gent d'aquí de Mallorca la coneix a Sant Revés, perquè pujant cap a Lluc, però bueno... Sí que d'una cursa bastant, amb un camí bastant reconeguts, no? En aquest cas. Te consta, Toni, que hi hagi gent estrangera que s'apunti en aquest tipus de curses, no? Perquè... A la nostra en concret tenim constància de que ve gent de Menorca i que ve gent de la península. No te sé dir ara exactament el número de persones perquè no ho he mirat, però... Tenim gent que m'ho ha escrit a través de mail i a través de xarxes socials, que ve gent que són de fora i que necessitàvem més detalls en concret que la gent d'aquí de Mallorca, no? Que potser no podàvem a la presentació. I sí que per això sabem que ve gent de fora. I a dir, gent de Menorca també, i gent d'Eivissa, no ho sé. Això no ho sé. Però vaja, que té aquest atractiu, no? Que vulguis que correcte. No... És una cosa molt atractiva, tant per l'horari com per recorregut, perquè és que recorregut és que s'adapta molt de tipus de gent. Té gent que corre molt, gent que és molt ràpida, també li va bé recorregut, gent que s'introdueix des de l'asfalt cap a muntanya, i bueno, i ja t'he dit, els camins que són molt populars, i és una cursa molt atractiva. Hi ha alguna part d'aquest recorregut en particular que t'agradi més? No sé si qualque davallada, qualque pujada... Que m'agradi menys o que m'agradi més? Que t'agradi més, uau. Als corredors vos agrada això de reptes, no? Això de patir ho duix bé, no? Correcte. Jo personalment, les pujades, bueno, ja darrerament les baixades, jo m'agrada tot, el que no m'agrada és pla. Jo no, bé, jo, per exemple, jo no som molt corredor d'asfalt, o sigui, no corro mai per asfalt, però el que és pla no m'agrada molt, i tot el que a partir de la cursa llarga, de la K27, jo destacaria des del quilòmetre sec que d'allà on comença el camí vell de Lluc, a pujar per amunt, fins a Lluc, és un camí que tant per córrer com per caminar, els que no pugui córrer per allà, és per disfrutar-ho, és molt guapo. I ja la baixada de Lluc
cap a Caimari, pues, jo crec que serà espectacular. Això per allà correguent, pues, serà espectacular. De veritat que ara pegàvem una ullada, no? En el perfil de 27 quilòmetres té una pujada interessant, no? Que hi ha una pujada... Correcte, hi ha una pujada vint d'espai pelat. Està xula, sí, sí. T'ho dic que has d'anar... T'hi faça. Has d'anar carregat, no? T'ho has d'anar entrenat en els bessons i tot el que et faci falta, perquè... Sí. De fet, la gran majoria de gent en aquesta cursa durava estons. A bastant més que res per aquesta pujada. I una pujada exigent, però és el que tenen les curses de muntanya. De totes maneres, tampoc per ser 27 quilòmetres damunt del nivell positiu de 900 metres, tampoc no és que sigui una carrera extremadament dura. Hi ha altres carreres d'aquí a Mallorca que són molt més dures. Jo crec que aquesta destaca més per el que he recorregut, per la part tècnica, que és poc tècnic, i per lo guapo que he recorregut. I evidentment que té muntanya, perquè si no, pues, no tindria sentit. Exacte, sí. És el més atractiu. I l'altre, de 9 quilòmetres, no sé si un poc és al revés, però és la davallada, no? Correcte. És la davallada. Correcte. Un poc més tranquil·la, no? Segons se veu la gràfica. Correcte. És una cursa pues, que està enfocada per la gent que comença a muntanya, gent que comença a córrer... Bueno, és que ha dit tot baixada, té uns 100 negatius i uns 100 metres positius, en què dic, d'una carrera que adapta per tot tipus de gent, una carrera que pot córrer durant tot estressat, i bueno, això és el que vos comentava abans, d'un estressat és en revés de lo que és la pujada de Caimari Pollença, és el mateix camí, i... que sobradament molta gent la coneix. També en un tros també hi ha molta gent de la zona, tant d'Inca, Caimari, Selva, gent nosaltres, per exemple, que venim de Muro, gent de Campanet, la Pobla, Binissalem, solem entrar molt per aquella zona quan anem a entrenar, i crec que és bastant atractiu aquest fet, no? Perquè tothom la coneix, no? Tota la gent que corre per muntanya coneix aquest tros. I és la primera edició, no? O la primera cursa que duis a terme. Teniu previst fer una segona edició o fer més edicions? Sí. En recorreguts realment, variat, més diversos, diversos indrets, ara o vols centrar-ho en aquesta zona? Ara, la idea de la GR, d'aquesta cursa, és fer-la any rere any, consolidar-la, ben que dir, ara és primer any, veurem com surt, esperem que surti bé, segurament que sortirà bé, tenim tot preparat ja, tot organitzat, i la idea és ara, pues, a poc, els següents anys, pues, consolidar-la com una cursa atractiva i que la gent s'identifiqui i que ja se redevi aquest dia en el calendari de la preparació de l'any que ve, que ja s'ho pugui redevar perquè aquesta cursa ha estat molt bé, perquè li ha agradat, per l'ambient que ha hagut, per tot en general, pues, que sigui una cursa que la gent se pugui identificar amb ella i que la poden consolidar, que és el més important. No, el més important no és començar, sinó que és consolidar. I jo, Toni Roger, ha estat un gust que hagis pogut estar amb tots nosaltres avui de matí parlant-nos d'aquesta cursa GR221-222. Demà, no? Demà és el dia important. Demà, més de 300 participants. Correcte. Demà a les 6 donant sortida a Pollença, a les 8 i quart donant sortida de la cursa curta de la K9 des de Lluc, i la idea és que els primers participants pues, arribin de la llarga, arribin a bé les 8 i quart a meta, que hi hagi un bon ambient a meta, i tots els altres també, pues, que ens poden quedar allà a plaça, que puguem fer un bon ambient a plaça, i que la gent s'ho passi bé, que pugui venir la família i que tothom ho puguem passar bé. I tant de bo que sigui així, serà un èxit segur. Toni, moltes gràcies. Moltes gràcies, de volta per convidar-nos. I t'esperam en pròximes edicions, ja mos avisaràs. Aquí estarem. Moltes gràcies en Toni Roger per avui.